Un solitari gol de Virgili de penal li va donar 3 punts més a un Tortosa que camina en pas ferm cap a l'ascens a primera catalana i que està protagonitzant uns bons registres després de 21 jornades disputades. Els d'Àngel García van tornar a mostrar una gran solvència defensiva que, combinada amb l'actuació del porter Eudal en moments puntuals, van ser claus per superar un combatiu Vendrell. Aquesta victòria li permet als rojiblancs ampliar 5 els punts d'avantatge respecte a l'Amposta, després que els de la capital del Montsià salvessin al temps de descompte l'empat davant del Torredembarra. Els blanquinegres no van tenir encert en atac i es van mostrar imprecises en el seu joc. I Omar va ser encarregat de restablir la igualtat a l'afegit i mantenir l'Amposta invicta al seu camp. La Cava, que va superar els Reyes amb gol de Brian, va sumar la tercera victòria consecutiva i s'allunya del perill del descens. El Batea, que va remuntar davant el Coe, el Salou, amb 2 gols d'Agustí, el primer de penal, van sumar 3 punts vitals en la lluita per la salvació. I la golejada de la jornada la va protagonitzar el Gandesa, que en un segon temps pletòric va marcar 5 gols a la Riera. Pere va obrir la golejada amb un magistral servei de falta, Dilla va marcar un hat-trick i Mario Sorisella va al correctiu. I el Camarles allarga la bona dinàmica i encadena 13 jornades seguides sense perdre després de superar la represa a l'Hospitalet. Els 3 gols durant els segons 45 minuts, obra de Rosales, Ferreres i Edgar, mantenen el Reig Avisit en la lluita pel 5è lloc amb el Gandesa. Lluís Lecona no va poder passar un empat al camp de la Riera, tot i el gol de l'empat de Toni Ondozábal. Els falduts es queden amb 3 punts de marge respecte al descens.